Estem aquí amb el Pablo Delgado, enginyer, 27 anys, que porta 3 anys visquent a Alemanya. Pablo, què tal, com estàs? Bé, molt bé. I bé, com sabeu, estem aquí per parlar del Bundestag del 2021, que ens ha donat uns resultats amb la esmentada caiguda de vot per als conservadors de la CDU. Correcte. I la primera pregunta, Pablo, t'esperaves aquests resultats? Home, la veritat és que veient la situació que ha passat amb el Partit Conservador de la CDU i aquesta pugna que van tenir al principi amb la CSU i amb el ministre president de Baviera, Markus Söder, que volia també tenir la candidatura per ser canceller, aquesta pugna ha debilitat molt a la Unió Cristiana Demòcrata i això ha afavorit el candidat de l'SPD. A mi el que em va sorprendre bastant és la pujada de l'SPD dos setmanes abans de les eleccions. Aquí podem dir que el tema de les enquestes ha influenciat una mica també a la població i ha fet que el candidat Olaf Scholz de l'SPD s'hagi vist més presidenciable, més canciller, i al final la població alemanya és el que busca. Busca estabilitat. La cultura alemanya és, en aquest sentit, busca continuïtat i l'Olaf Scholz era el vicecanciller, estava al govern de l'Angela Merkel i això ha fet que es veiés afavorit d'aquesta imatge. Jo diria que aquestes eren unes eleccions del Klimaschutz, o sigui, de la protecció del medi ambient. Després, una mica també el tema de les relacions internacionals amb Xina i amb els Estats Units. I el tercer punt important ha estat el tema econòmic. És a dir, hi ha hagut una mica de discussions amb el tema dels impostos, amb el tema del Mindestlohn, vol dir el salari mínim, l'SPD ha volgut que es pugés, Die Grünen també, i jo crec que aquestes serien les tres paraules. Home, Alemanya no deixa de ser la locomotora d'Europa. És cert que Macron sempre ha estat buscant tenir un perfil més destacat a nivell europeu i a nivell mundial, però jo crec que Alemanya sempre jugarà un paper molt important dintre de la Unió Europea i si en aquest cas, que jo crec que serà així, serà canciller l'Olaf Scholz, jo crec que la política serà continuista una mica amb la política exterior de Merkel i en aquest cas jo crec que també buscarà marcar perfil. El primer que a mi jo destaco que és molt interessant de la política alemanya és aquesta cultura d'entendre's amb altres partits, no? Aquesta cultura de veure que ja s'estan tenint conversacions els Die Grünen, els Verds, amb l'FDP, amb els liberals, que tenen idees completament diferents amb el tema d'impostos, amb el tema del salari mínim, com he esmentat abans. I aquesta cultura de pacte és la que ens falta una mica a Catalunya. Després, una mica la línia de que amb polítiques ambientals, aquí jo crec que el que ens cal, per exemple, a Catalunya, que sí que implementa més Alemanya, és el tema de les energies renovables, on Alemanya ha apostat molt fort per l'energia solar, en menor medida amb l'energia eòlica, però en això sí que hauríem de fer una passa endavant. Després, Alemanya està buscant ara marcar perfil amb la digitalització. En aquest cas sí que manca una mica a Alemanya que faci passos endavant i aquí sí que Catalunya pot jugar un paper bastant important en aquest sentit. Alemanya s'ha caracteritzat bàsicament sempre per tenir un caràcter bastant pragmàtic. O sigui, jo crec que el pragmatisme és el que impera dintre de la cultura política alemanya i per tant jo crec que, per exemple, amb les relacions de Xina, jo crec que Alemanya continuarà jugant aquest paper una mica ambigu sí que està dintre de la política de l'exterior de la Unió Europea, però sempre intentant marcar perfil de no tenir problemes amb un dels seus socis comercials molt importants com és Xina i per tant jo crec que no voldran entrar en tenir problemes amb aquesta nova potència emergent. Sabem, per exemple, que Alemanya aposta fortament per aquest corredor ferroviari terrestre que està apostant Xina, que és la nova ruta de la seda. Alemanya té un nus ferroviari que connecta ara mateix amb Xina amb trens de mercaderies i
jo crec que no voldrà tenir problemes amb Xina. El que serà interessant és veure les relacions amb els Estats Units. Sabem que Alemanya ha apostat fort ara amb el nou gasoducte que connecta Rússia amb Alemanya, que és el Nord Stream 2. Els Estats Units no vol això, ha apostat molt fort perquè Alemanya parés la construcció d'aquest gasoducte i apostés pel gas liquat, per exemple, que ve dels Estats Units, però en aquest sentit un altre cop els alemanys busquen el pragmatisme i han tirat endavant.